firmament. Amb la nau espacial lluitaré jo en busca de pau. Portaré en la bandera jo la calavera cruel, per així indica bé que mai no pararé fins a la fi i així aconseguir el planeta en pau. Potser que la vida jo perdré, però fidel haig de ser. El capità Harlock, una visió d'Amazoni. Sóc el capità Harlock, el corsari de l'espai. El teu nom i procedència? Guerrera de la totpoderosa Amazoni, comandant del destacament tempestuós especial 678-92-11, de combat a curta distància. Norena. Norena? On són les vostres forces principals i per què us esteu acostant a la Terra? Aviat ho sabreu. Sabreu com n'és de gran la totpoderosa Amazoni i també us agenollareu davant la gran reina reflexia de la totpoderosa Amazoni. La reina reflexia? Visca la gran Amazoni! Tanqueu la mampara! Sort que l'havia fet portar a l'arsenal a prova d'explosius, capità. Amazoni. Una por inesperada. Un enemic poderós amb un esperit de lluita que no es pot comparar amb els dels homes d'avui. La reina reflexia. Ha dit la reina reflexia. Vull lluitar per tots els mitjans. Capità, senyals al radar! Una nau de la Terra? Una lleugera vibració que ja hem captat abans. Una resposta característica del supermetall d'Amazoni. On és en Tadashi? És a dormir. Com, a dormir? Aquest home és a dormir? Això va bé. Pot dormir. Un son profund el farà gran. Desperta't. Desperta't, Tadashi! Hola. Què ha passat? Tadashi, suposo que saps pilotar. Sí, en tinc una idea, però... Vine amb mi. On anem? A buscar la nau d'Amazoni que hem abatut. Abatut? Obriu comportes! Enlaire't! Posta en marxa a punt. Molt bé, la palanca de sortida. Engeguem! Capità, on és la nau abatuda? Continua mirant davant teu i observa el radar. La tens ben bé al darrere. Què? Ospa! Mare meva! Te n'has sortit força bé, Tadashi. Era la nau abatuda. Per què m'ha mentit? Bé, tu l'has abatuda. Què?
Has aprovat, Tadashi. Com diu? Hem volgut provar-te en una situació inesperada. Provar-me? Si no ets capaç de reaccionar ràpidament, no ens fa servei als corsaris de l'espai, sobretot aquí, a l'Arcàdia. Ara ja et puc assignar un càrrec. Gràcies, capità. Moltes gràcies. Ara, per fi, em podré venjar. Aquest és un símbol que han utilitzat els astrònoms de la Terra durant molt temps per designar planetes. És el símbol d'un planeta? Sí. Aquest és Durà. Però per què era a la nau Mazzoni? Potser els Mazzoni han viatjat a la Terra des d'èpoques molt llunyanes. I han deixat símbols i ruïnes. Eh? Què? Aquesta és la segona llar de la totpoderosa Mazzoni. Estava escrit al gallardet que van enviar a la Terra. Aquesta és la segona llar de la totpoderosa Mazzoni? Els Mazzoni tenen més intel·ligència i més coneixements científics que no ens podem imaginar. Excel·lència, el primer ministre del govern de la Terra. Capità! El nostre proper destí? L'illa dels corsaris. Quant de menjar? La gent de la Terra fan malbé moltes coses i són molt poc previsors. Però arribarà l'escassesa d'aliments i la fam s'escamparà per tot el món. Aleshores, tot això serà... Mira, potser estic fent una cosa ridícula que ningú no desitja, però... Però algú ho ha de fer. Tens raó. Anem-se'n. Així. Oh, mira aquest sol. És artificial, és clar. I el mar també. Ara com ara, a la Terra no en queda de cel blau ni de mar blava. No es pot mirar un sol tan brillant. Tant la natura com l'home estan podrits a la Terra dels anys 2970. La ciència és meravellosa. No havia vist mai un cel blau tan bonic. Fixa't, l'aigua és tan clara. Ja vinc, aparteu les criatures! Ei, Tadashi! Ja no hi ha. Està observant d'ençà que he tornat a aquesta illa.
aquí a pols, però com pot ser? Qui hi ha? Mima. Bon dia, senyor. Sóc el capità Harlock. Gràcies per haver fet arribar aquesta cinta al seu destí. Vull que la carta que va amb aquesta cinta li sigui donada a la Tami i enviï'm la seva resposta per coet postal al planeta 33B de l'àrea d'asteroides. Esperaré la resposta de la Tami. Si aquesta resposta no m'arriba, deixaré totes les naus de transports fetes una pena. Pensi-s'ho. Adéu-siau. Que presumptuós. Un ordre pel primer ministre del govern de la Terra. Quin escàndol. Va, deixem-ho, corre. No busqui raons. Faci el que diu el Harlock. Però, excel·lència... Deixi-ho estar, deixi-ho estar. Bé, excel·lència, com vostè digui. Carta de Harlock. Llegeix-la. Suposo que a la Terra, en aquesta època de l'any, cauen les flors dels cirerers i en surten les fulles verdes. Tami, tu passes bé a l'escola? Cantes amb els ocells? Tinc por que tinguis problemes per mi. Espero que siguis ben valenta. Jo navego per l'espai i penso en tu, sigui on sigui. Harlock. Ah, és la carta de la Tami per en Harlock. Quin sobre més bufó. General Kirita, envia-la al planeta 33B ara mateix. Sí, excel·lència. El coet postal ha estat segrestat quan navegava cap al planeta 33B. Maledicció. Harlock! Harlock! Qui hi ha? Harlock! Qui és? Que... Qui és vostè? M'està seguint tota l'estona! Qui és? Qui és? Harlock. Harlock. Què? Què? Estava somiant. Mima. Era un somni. Algú m'estava observant des d'algun lloc i no sé pas qui. No ho sé. Harlock, estàs preocupat per la reina Reflexia de Masoni, oi que sí? Que tens por? No, no tinc por. Però vull saber qui és. Clarament, d'un cop per tots, de quina estrella venen? Harlock, estàs cansat. Val més que descansis. Gràcies, Mima. Ets molt amable. Aquella planta que s'enfila per l'arbre em recorda el lloc on ens vam conèixer, Mima. Si no t'hagués conegut, Harlock. Va ser a un petit planeta, a prop d'Antares. Sí, en un estrany bosc del planeta. El meu planeta. És terrible. Quan hi penso... Després de la guerra nuclear, les plantes van començar a tenir ment. Auxili! La nostra raça es va extingir.
Un planeta només de plantes. És clar. Hi havia unes plantes gegants. Vaig pensar que no hi havia cap ser racional, cap ni un. Però tu, Mima, vas aparèixer davant meu. Sí, sóc gairebé l'última del planeta. Si m'hagués quedat, no sé pas què hauria estat de mi, Harlock. Gràcies, Harlock. No hi pensis més. Tothom està sol. Nosaltres, els de l'Arcàdia, també. Gràcies per la carta, Harlock. Jo estic molt bé. Em passo l'estona collint floretes i cantant amb els ocells. Els meus amics són tots molt amables. Sí que cauen les flors dels cirerers a la terra aquests dies, però les assalees i els pensaments estan preciosos. Preciosos! Recordo que, abans, anava a passejar amb el pare. Aquesta nit he tingut un somni en el qual anava a passejar amb tu. He plorat, recordant el pare. Però estic animada. No et preocupis per mi, Harlock. Sempre dius que t'ho passes bé. Ets tan bona nena. T'imagino. És tan difícil d'aguantar per una nena de 7 anys. La prova és que les lletres estan esborrades per les llàgrimes. Qui és? Esperi! Esperi! Què passa? Algú m'està seguint. Busqueu-lo! Què? Oh, per allà! Una dona. Una dona? Doncs la seguiré jo! No es mogui d'on està. Cap allà! Baixi i vingui cap aquí. Digui'm, qui és vostè? Harlock! En aquest arbre, s'amaga a l'altre costat. Aquí no hi ha ningú! Ningú? Aquí tampoc no hi ha ningú. On deu haver anat? Que ràpida. Què és allò? Harlock, a la vora del mar. Qui ets? Reflexi. La reina d'Amazoni, Reflexia? La gran reina Reflexia de la totpoderosa Amazoni. Sí, sóc jo! Venjaré el meu pare! És una trampa. Ens deixen disparar expressament. Està a punt d'explotar. Busqueu refugi! Tots a l'Arcàdia! Thank you.
pressa! Portes obertes! Portes obertes! Però què fas? Ràpid! No funciona! Les portes no s'obren! Què? Eh? Fes servir l'operador manual. Sí, capità. No, impossible! Deuen haver estat els masoni! No! Foc a babor! És la reflexia! Dispareu bales energètiques! Arcàdia, en marxa! Hem escapat de miracle. La reina reflexia. Reflexia. Un enemic fantàstic i despietat. Si viatjar a l'espai avui en la gran nau espacial us pot semblar potser un plaer boig i juvenil. Veniu aquí. Podreu veure i contemplar mil paisatges i un gran sens fi de visions que us induiran més enllà del bé i del mal. No dubteu, veniu. Potser mai més no podreu oblidar-ho ja. Entre milers d'estrelles lluny, un somni ideal viure podreu. Chikyu ga zurete mieru. Genin o sagru beku, Arcadia go wa Ma no Bermuda kaiiki. Ankoku no kaitei ni nazo no piramiddo. その奥に眠る美女がハーロックを引き寄せる宇宙海賊キャプテンハーロック海底のピラミッドをお楽しみに。